Volen que se'ls miri i que se'ls vegi, deixar de ser invisibles i que es tinguin en compte les seves decisions. I ho expressen a través d'un mural pintat en un dels llocs més concorreguts, davant de l'estació de trens de Girona. La mirada, l'expressió, és el seu propi acte de presència, no? La seva manera de dir aquí estic jo, no? Sense filtres, independentment del silenci que poden tenir de la pròpia ciutat, ells estan lluitant per als seus propis drets. Una obra d'art urbà sorgida a partir de tallers de grafiti amb participants arribats de tot el país que han pogut plasmar a la paret les seves creacions. Vam fer un taller de grafitis, vam fer dibuixos i vam pensar ficar al mural. M'ha emocionat molt. Sí, me gusta dibujar, haciendo graffiti, siempre escucho música de rap, como mi tío. El mural també és denúncia social. Hem avançat amb drets, però no hem aconseguit que aquests drets se portin a terme. Estem parlant d'escola ordinària, en etapa educativa, estem parlant de treball a l'empresa ordinària en etapa ja adulta, dret a una vida independent. Mirades que busquen altres mirades que els ajudin a lluitar pels seus drets.